Bé, ara que ja coneixem una mica la base de Blender, podem parlar una mica de conceptes una mica més avançats. Aquí tinc una escena que he preparat per explicar una mica 4 coses. Coneixem el sistema de coordenades X, Y en Z, X, Y en Z en anglès, que sempre corresponen als colors vermell, verd i blau, RGB, ok? O red, green and blue, que aquests colors i les coordenades veurem més endavant que tenen una relació i són importants. Però ara el que volia parlar una mica és de com funciona el 3D i què són els polígons. I per explicar els polígons explicarem una mica, començarem una mica parlant de les coordenades. Okay. Si imaginem unes coordenades 2D, X i Y, imaginem dos punts aquí, podem anomenar les coordenades d'aquests punts, per exemple, X, distància, no sé, 1, 2 punts, i Y, mig punt, i aquí serien 2 punts cap a la Y, i mig punt a la X, 0.5, seria un sistema de coordenades. Si afegim una tercera coordenada, tenim 3 punts a l'espai. Okay? 3 punts a l'espai és el que necessitem per definir un pla. Aquests punts en 3D, en qualsevol programa 3D, s'anomenen vèrtex, d'acord? Aquests vèrtex es poden unir mitjançant unes línies que s'anomenen línies o en anglès eixos, d'acord? I podem unir aquests punts i tenim un triangle. El triangle és la forma bàsica que té l'ordinador per calcular qualsevol objecte 3D, o sigui, triangles és un concepte bastant important en l'animació 3D, o per l'animació per ordinador 3D. Però aquest triangle no és un polígon encara. El que seria un polígon seria quan omplim la cara. Això seria un polígon. El polígon més bàsic seria definit per 3 punts, 3 eixos i una cara que omple aquest punt. Aquests 3 punts. Si creo aquí una mona, que sempre va bé. Com podeu veure, ara canvio el sistema d'edició, que parlarem en un moment de com entrar-hi, però veieu que un cop estic al sistema d'edició puc accedir a aquesta informació de l'objecte. O sigui, l'objecte aquest, que és un mono, en realitat està fet de molts polígons, de molts triangles com aquest, ok? Connectant tots aquests vèrtexs, tots aquests punts a l'espai, creem triangles. Val la pena comentar que els triangles no tenen volum, són plans, és a dir, no tenen volum, és just un pla infinit. Aleshores, si el que volem és crear objectes en volum, haurem de fer servir diversos punts i diversos triangles, ok? En aquest cas, un cub que té 6 cares, d'acord? 6 cares, però, atenció, perquè aquest cub té 6 cares, però té 12 triangles. O sigui, cada cara seria fet de 2 triangles. Podem veure que aquesta cara està feta de 4 punts, però penseu que l'ordinador sempre pensa en triangles. Internament, l'ordinador, encara que aquesta cara tingui 4 vèrtexs, l'ordinador sempre està pensant en triangles. Okay? Sempre fa les calculacions, tots els càlculs que fa és en triangles, en trigonometria bàsica, i sempre pensa en triangles. Tenir-ho això present, perquè com més polígons, més triangles, més càlculs ha de fer l'ordinador i, per tant, més pesat serà el projecte, d'acord? Val la pena comentar també que aquests triangles, a part de ser infinitament plans i definits per 3 punts, tenen un costat positiu i un costat negatiu. Això està definit pels normals, les normals d'un polígon. D'acord? O sigui, sempre tenim aquests... si agafo un cub, per exemple, i ràpidament elimino aquesta cara, diguéssim que hi activo, no patiu per això, només és per ensenyar una coseta, però aquí activo una cosa que es diu el backface cooling. Això ho haureu vist potser en alguns videojocs, és que les cares internes dels triangles no es calculen. L'ordinador no està calculant, no està pintant, no està renderitzant aquestes cares per salvar memòria. Okay? En aquest cas,
Normalment quan treballes en 3D no és molt important, però val la pena saber que hi ha una orientació d'aquestes cares i l'orientació negativa no es calcula si activem el backface cooling o no sé com traduir això, backface cooling no es calculen, diguéssim, les cares interiors, d'acord? Això és el que es veu molt en videojocs, quan jugues a un videojoc i la càmera entra dins un personatge de 3D i veus els ulls flotant, perquè el que veus és això, l'interior de la cara, i per les cares els polígons d'aquest model no es pinten en videojocs, però els videojocs sempre estan molt optimitzats i això és el que afecta la visió d'aquests polígons, ok? És aquest efecte dels videojocs de coses flotant. Bé, doncs, ara que hem comentat una mica tot això, podem saltar a la següent fase, que és editar una mica els models. Ok, doncs, bé, comencem. Com ja vam veure abans, podem crear models. Per exemple, podem crear un cilindre i podem editar. Això és important de repassar-ho en aquest menú d'aquí, que queda sempre amagat. El menú es diu l'última acció o last action menu. És l'última cosa que fas, com per exemple, si en aquest cas ha sigut crear el cilindre, doncs es pot editar aquesta última acció. Llavors, per tant, puc editar una mica els paràmetres d'aquest cilindre. Aquesta és una manera d'editar les primitives, els objectes bàsics, però continua sent una mica limitat. Si volem fer més coses, això ens dona cert poder d'edició, però bàsicament també podem canviar això amb els moure, rotació i escala, d'acord? Però com podem canviar aquestes formes? Okay? Doncs el que podem fer és anar al sistema d'edició. Okay? Quan estem al 3D View, per defecte, normalment estem en l'Object Mode, o mode d'objectes, d'acord? Doncs en aquest mode d'objectes puc treballar amb diferents objectes, amb empties, que hem vist, amb punts de llum, amb càmeres, okay? Tot això són objectes que puc anar treballant en el mode objecte. Quan selecciono un objecte poligonal, un objecte 3D, puc anar al Edit Mode. Okay? Fixeu-vos que altres objectes no tenen aquests sistemes d'edició. Okay? Hi ha objectes que sí, però els objectes que tenen més opcions són els de polígons. Aniré cap a edició, mode d'edició o Edit Mode. I aquí, com podeu veure, les eines s'extendeixen una mica, d'acord? Ara, per exemple, puc seleccionar aquests vèrtexs i moure'ls, d'acord? Aquí estic editant directament els vèrtexs, aquests punts que componen el model, ok? Puc canviar eixos, no sé. Doncs bé, aquests eixos també els podem seleccionar, canviar-los, rotar-los, escalar-los, si fem servir les tecles ràpides, jo els faig servir molt, són la S per escalar, recordeu, la R per rotar i la G per moure. I també podem seleccionar cares, puc moure aquesta cara, puc moure aquesta cara. Com podeu veure, si torno al mode d'objecte, el shortcut o l'adreça de teclat per anar ràpid amb mode edició i mode objecte és la tecla Tab, tabulador. Amb el tabulador puc saltar d'Object Mode en Edit Mode amb un sol clic, que també va bé, és una tecla bastant pràctica. Bé, doncs, si creo un cub i centro la càmera amb el cub, vaig a fer View, Frame Selected, o View Frame Select seria com centrar la càmera, com framejar la selecció, no sé com dir-ho. També podeu fer servir l'adreça de teclat, que és el numpad dot, que seria en el teclat numèric de la dreta dels teclats, el punt. D'acord? Bé, doncs això centra la càmera en el meu objecte, que és el que volia. I ara el que faré serà anar a mode edició, i farem servir la primera eina, que serà el Extrude Region, o extrusió d'una regió.
Doncs agafaré una cara, clicaré aquí Extrude Region i apretaré aquest símbol de més. Aquesta eina té com una cosa groga. Doncs si ho apretem veurem que podem crear cares noves. Okay? Doncs això és bastant pràctic perquè ara les formes inicials, evidentment, ja no ens limiten més. Ara podem anar i editar aquestes formes inicials i fer una mica el que vulguem. Doncs, bé, això és el que es diu extrusió. Extrude Region, extrusió. Coses interessants aquí. Deixeu-me que faci una mica d'extrusió cap aquí. Doncs, això és Extrude Region. Ara agafaré aquest eix d'aquí i el mouré una mica cap a aquest costat. I una mica cap a baix també, per què no? Okay. I ara tinc una forma totalment diferent. Tornaré a seleccionar les cares. Per cert, podeu fer servir les adreces de teclat 1, 2, 3. Just sobre les lletres, les tecles normals numèriques. Okay. Podeu fer servir 1, 2, 3 i canviar vèrtex, eixos i cares. O podeu clicar aquí també. Doncs el que faré serà seleccionar aquestes dues cares. I si ara vaig aquí a fer Extrude Region, com podeu veure, extrueix. Fa com agafa la mitjana de les direccions d'aquestes cares i les extrueix juntes. Si apreto aquí i mantenc, si vaig aquí a Extrude Region, mantenc apretat el botó esquerre, el ratolí, hi ha diferents opcions. Per exemple, tinc extrusió along normals, o sigui, extruir amb els normals, diguéssim. Doncs ara si apreto aquest, com podeu veure, fa una extrusió diferent. Cada cara intenta expandir-se en la seva direcció. Okay? Aquí tenim un altre tipus d'extrusió que és interessant. Extrusió individual. Què passarà aquí? Doncs que extrueix les cares individualment. Okay? Cada una a la seva direcció, però extruïda individualment. Després tenim altres tipus d'extrusió. Aquesta està bé, que és simplement allà on cliques farà una extrusió. Okay? So, extrude to cursor. O extrusió al cursor, o sigui, allà on faig clic, crea una nova extrusió. Okay? Crea nova geometria, o sigui, aquí estic creant geometria nova. Aquestes són les principals eines d'extrusió. Normalment farem servir aquesta o farem servir el teclat, l'estès de teclat que és la E, per E to extrude, o E to d'extrusió. Okay? Doncs apretes la E, no fa falta ni que seleccionis l'eina, simplement apretes la tecla d'extrusió i pots crear noves extrusions, d'acord? Insert faces o insertar cares és una mica el mateix, simplement, però fa com una extrusió interna. Va bé això, va bé si vols, per exemple, combinar amb una extrusió cap a baix, pots crear com un forat en una superfície així similar. Si, per exemple, creo un cilindre i canviaré això a Ncons i el mouré cap aquí. Aquesta cara superior el que faré serà moure-la cap amunt. Si volgués crear un got d'aigua, per exemple, podria escalar una mica la base superior. Fer un insert face, extruir cap a dins, i després extruir cap a baix i escalar una mica, d'acord? Així podria fer un got molt simple. Altres eines que podem veure quan estem en mode d'edició. Tenim el bevel, o no sabria, no tinc ni biselat? Sabria com dir en aquesta. Bueno, bàsicament fa com biselats, ok? Dels eixos. Aquesta funciona amb els eixos. Per exemple, agafo un cilindre, vols seleccionar, vull fer un biselat aquí, puc seleccionar tot aquests eixos d'aquí, fer servir el bevel, donar-li cert biselat, però és interessant aquí de veure les diferents opcions que tenim. Per exemple, aquí, evidentment, podem canviar la distància que fem. El número de segments és interessant, si volem fer un segment curvat o còncav. Per exemple, aquí, a la shape, forma, podem treure-ho absolutament cap a fora, absolutament, o ser una cosa més còncava, més que va cap a l'interior, ok? Podem controlar el biselat aquest una mica. 0.5 és
el que és per defecte, el número de segments normalment s'ha posat a un segment, tenir-ho present. Hi ha més opcions. El Profile tab és interessant perquè podem fer un perfil customitzat. Per exemple, aquí puc afegir una forma de biselat diferent i si incremento el número de divisions també quedarà una mica més ben definit. Però vaja, podem veure aquí que puc crear el biselat que jo vulgui. Si tinc que fer algun tipus de decoració tipus romà o alguna cosa així, podria fer servir un custom profile o perfil customitzat. També és interessant de veure si, per exemple, agafo aquest i faig unes quantes extrusions aquí. Extrusió, i aquí faig unes quantes extrusions també per crear una mica de geometria. I, per exemple, agafo aquests eixos i és interessant de comentar que per seleccionar un grup d'eixos podem apretar la tecla Alt del teclat i clicar en un dels eixos i seleccionarà tots els eixos que hi ha fins que troba un punt on no sap on anar. Però només funciona amb quadrícules, d'acord? Si apreto aquí, segueix aquesta línia, diguéssim, i es troba al final aquí que no sap cap on anar, i llavors para. És una bona manera de seleccionar les cantonades. Si apreto Alt i Shift alhora, puc seleccionar totes les cantonades. I, per exemple, fer servir la tecla del bevel, que és el Ctrl B, per fer un biselat. I aquí el que farem serà no fer això. Per què no em fa aquest biselat bé aquí? Interessant. Em sembla que tinc una doble extrusió. I podem mirar. No havia extruït, però no havia mogut la geometria. Per tant, tenia una doble cara allà. Bé, tornaré a fer el bevel un altre cop. O biselat. D'acord, clicaré aquí. Ctrl B per fer el bevel. I tenim el biselat que ha comentat. Doncs, el que volia ensenyar, de fet, no era això, era que puc seleccionar aquí uns quants eixos, fer el Ctrl B i em crearà aquests bevels per tot arreu, però puc seleccionar també vèrtex i el que fa és crear un bevel als vèrtex. Que també pot ser útil depenent de quines coses estàs fent. Podem combinar això amb una extrusió individual i podem crear una cosa estranya com això, com aquesta geometria, d'acord? Simplement experimentant una mica amb les eines per anar-les provant. Doncs ara, a veure, quines eines més podem seguir veient? Hem vist el bevel. Loop cut és interessant si estàs extruint i vols... estàs extruint aquí, d'acord? He fet unes quantes extrusions i llavors vull extruir aquí una cosa, però no tinc prou geometria, no tinc... diguéssim que voldria extruir aquí un cub que puja cap amunt, però si ara extrueixo tot això és massa gran, no voldria fer un cub més petit, doncs puc agafar, fer un loop cut que et crea un tall de loop, un tall que va al voltant de tota la quadrícula. Si puc fer una cosa així i ara puc fer uns talls per aquí. Simplement afegeix geometria on tu vols, d'acord? I aleshores, aquí, ara ja podria seleccionar aquest cub que volia extruir, una extrusió interna i extruir cap a baix i no sé, fer aquesta mena de cosa. Què més? Així d'eines bàsiques. Anirem veient més eines, però de les eines bàsiques per edició, aquestes són les principals. Aleshores el que podem fer ara és fer un petit exercici que és crear un robot.